Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Has tingut una ferideta. A veure. Sí, ja veig. És superficial, no te preocupes. Com ha sigut? Estaves correguent. Molt bé. Però com ha sigut exactament? T'has caigut? No vas a necessitar molt més que unes quantes gasetes i unes quantes coses, ¿vale? No te preocupes. Però primer anem a parlar i me vas a donar els teus datos, ¿vale? Perquè els necessite per a poder... Sí, per a poder completar el teu tutorial. Sí, claro. A veure, com te diuen? Apellidos. I quina edat tens? La data de naixement? D'acord. I quan t'ha sigut la caiguda? Vale, fa mitja hora, no? Sí, el que has tardat en vindre a l'ambulatori. Ok. Perfecte. Pues vaig a mirar-te, vaig a fer-te un anàlisi de la ferida per a veure com està. Anem a fer-te res, o sea, no te preocupes, o sea, és un anàlisi tonto. Anem a fer-te primer, vaig a mirar-te les costants per a veure com estàs, ¿vale? I a veure si necessites qualsevol cosa més que un simple curació, ¿vale? Anem a mirar els teus comptes vitals. Per ara tot va bé. El teu cor funciona perfecte. No te preocupes que el teu cor funciona de meravella. El teu cor està molt bé, així que no te tens que preocupar per res. Vaig a apuntar així com té les constants del cor. A veure, vaig a agarrar-lo de prendre l'atenció. A veure com estàs exactament. A veure, vine, fica el braç. Molt bé. Fica el bracet. Molt bé. Vale, així. Anem a veure. Vale, perfecte. Ho tens tot molt bé, tranquil. No ha sigut res. No ha sigut res. S'ha tret les constants vitals molt bé. O sigui que no te tens que preocupar, ho tens tot molt bé. Vaig a apuntar-ho. Vaig a apuntar les teues constants vitals, que les tens molt bé. Per cert, les tens molt bé. I ara anem a veure la ferideta. Vaig a posar-me la mascareta per a no infectar-la, ¿vale?
sempre me manen una talla més gran de la que jo demane. Però bueno, no passa res, o sea, és normal. És la sanitat i és el que n'hi ha que agarrar, ¿vale? O sea, a veure, vaig a apuntar que te fa falta que te fique un poquet d'anestèsia, ¿vale? No és per, no, ja t'he dit que no tens que preocupar-te perquè siga molt gran, ¿vale? Ni tens que això, però vaig a posar-te un poquetet d'anestèsia per a ficar-te la cura, perquè vas a necessitar un poquetet d'alcohol i l'alcohol és un poquet, es cou un poquetet i vas a necessitar que te pose un poquetet d'anestèsia. Sí, sí. Vale. Tinc l'anestèsia de per ací, pots veure com és una jeringuilla. Vaig a carregar-la en el producte. El tinc per ací. Vale, perfecte. Treu el teu braç, per favor. Perfecte. Està tot perfecte, ¿vale? Espero que te faig efecte en uns momentets. Està superbé, ¿vale? Vaig a agarrar una gaseta, ¿vale? Vaig a agarrar una gaseta. Vaig a tirar-li un poquetet d'alcohol. Vaig a apartar un poquetet per hacer les coses. Vaig a tirar un poquetet d'alcohol. Vaig a tirar-li un poquetet d'alcohol. Ara, treu el teu braç, per favor. Sí. La veritat és que és una ferideta superficial. Però t'he ficat l'anestèsia per a que l'alcohol no te faci ningú mal ni ninguna cosa d'estes, ¿vale? Espero que no te faci ningú mal. No t'està fent mal, veritat? No. Perfecte. Vale. Vale, perfecte. Vale. Ara vaig a agarrar una venda, ¿vale? Que espera que la dugues, ¿vale? Unes quantes dies. Vaig a apuntar així, ¿vale? Que la vas a tindre que dur pues un parell de dies, ¿vale? Però no vull que te la lleves, ¿vale? No vull que te la lleves hasta que no vingues a travegar a veure, ¿vale? Que serà d'ací un parell de dies, ¿vale? Vull que vingues en 2 dies, si no te pareix mal, així a travegar al consultori i tenem a fer una cura de la ferida. Te se curarà en una setmana o per ahí, però n'hi ha que curar-la i n'hi ha que tindre una bona curació, perquè si no tens una bona curació no te se va curar. Necessites atenció mèdica, clarament. No te puedes curar tú en casa, obviamente, ¿vale? Vaig a apuntar per així que t'han a ficar una venda, que te l'han curat en alcohol. A ficar-te la venda.
Treu el bracer, per favor. Vale, treu el bracer, per favor. Vale. Vale, perfecte. Ja està, ja te l'hem enrotllat, vale? Ja t'ho he dit, en uns 2 dies tens que vindre a que te fiquem la segona cura, que serà l'última per a tot el tema de la ferideta, vale? En 2 dies vens a treballar al consultori i no tindràs tanta inflamació i ja podrem curar-la millor, vale? Que esto ha sigut una cura pues, de primers auxilis i ja la segona pues, serà l'última i aniràs molt millor perquè ja se t'haurà passat un poquet. Clar, sí, sí. Perfecte. Vaig a llevar-me la mascareta, que ja no fa falta, i vaig a llevar-me els guants. Pues ara el que anem a fer és donar-te la medicina, ¿vale? Que te la vaig a donar jo, ¿vale? per a que no tinguis que anar a la farmàcia per a res, i així ja la puguis tindre durant estos dies, ¿vale? I jo te vaig a fer unes xicotetes pautes per a, si vols, ¿vale? Aunque tens que tornar a vindre així al consultori, per a que te facis una cura en casa demà, ¿vale? Que serà una cura bàsica, ¿vale? No te vas a fer molt més que el que jo t'he fet ja, ¿vale? Així que te vaig escriure la pauta per a que sàpies com tens que fer-te la cura en casa i d'ací 2 dies, que ja és quan anem a fer la cura última, vas a estar més, ja no va tindre tant dolor i vas a estar en medicament i tal, i si ja quan vingues a fer-te l'última cura pues estaràs molt més sa, la ferida estarà molt més curada i estarà molt més tranquil, ¿vale? Per a que així quan vingues al l'endemà a fer-te l'última cura pues te pugues estar en millor condició, ¿vale? Ficar la vendeta, ¿vale? ¿Vale? És que te vas a donar la medicació que te la tens que prendre cada 8 hores, ¿vale? O sea, cada 8 hores. Vol dir que si te la prens ara té que passar 8 hores per a que te la prengues, ¿vale? Sí, la pauta és esta, sí. No de cada 12 hores, no de cada 8, ¿vale? Per a que baixe la inflamació. Sí, clar. No eres al·lèrgic a ningú tipus de medicament ni res, veritat? Val. Espero tindreu en compte i apuntar-ho així en el teu historial. Val? Vale. A veure. Tinc per així la medicina, ¿vale? Pues esta és la medicina que te vas a prendre, ¿vale? Són uns granulats efervescents
que te vas a ficar en aigua, ¿vale? En mig got d'aigua, no fa falta que te'l prenes sencer, perquè és que no fa falta realment que te'l prenes sencer el got d'aigua. I quan seas que evapora del tot la pastilla efervescent, agarres i te la prens, ¿vale? No esperes a que no se desfacha. Té que desfer-se del tot i estar tipo com una beguda gaseosa, ¿vale? Així que isquen burbujetes i tot. Pues quan isquen ahí les burbujetes i tot, te la prens, ¿vale? És esta. I te la vas a prendre cada 8 hores, ¿vale? Te donarà pa estos 2 dies i el dia que vingues a l'ambulatori te tornarem a donar un altre per a que passes altra vegada 2 dies, però ja sense cura i sense res, ¿vale? Vale, tin. Ahí te la dice, ¿vale? Vale, perfecte. Te vaig a donar les pautes que hem dit que t'anava a donar, ¿vale? Vale. Pero así te les dice, ¿vale? I esto jo ara el que tinc vaig a posar en el teu historial i d'ací uns quantes dies, o sigui, d'ací 2 dies, te tornaré a veure per a veure la ferida, ¿vale? Ara el millor és que te'n vagis a casa, que estigues molt tranquil. Sí, sé que ha sigut un poquet estressant i això va passar tranquil, que és una ferideta de res, ¿vale? Vale. Sí, perfecte. Vale. Pues nos ven así 2 dies, ¿vale? Pregunta per mi en la sala d'enfermeres, ¿vale? Me dic Patri, soc la doctora de família i infermera i pots contactar en mi per a poder curarte la ferida, ¿vale? Pregunta per mi en la sala d'enfermeres i jo enseguida vindré i te curaré, ¿vale? Clar que sí. Vale, un abraç. No te baixes del Supermón.